I ja per acabar, amb aquesta sèrie de senzills vídeos, anem a veure quines eines posa a les nostres mans Classroom per poder dur seguiment de les tasques de l'alumnat. Una vegada que estem a dins el nostre Classroom, pitjam a damunt les tres barres horitzontals i anem a Classes. Això ens deixarà un altre pic a damunt l'escriptori de Google Classroom. Una vegada aquí, fixeu-vos que a la part baixa de l'aula tenim Obre el teu treball per segon C d'educació primària. I pitjam a damunt i mireu. Tenim un menú a l'esquerra, el qual ens podrà efectuar un filtratge per allò que nosaltres vulguem cercar. Per exemple, tot. Aquesta tasca està assignada, és a dir, la tenc sense fer. Aquesta la tenc lliurada, però encara no ha estat corregida i no m'ha estat retornada. I aquesta darrera, dels viatges de Gulliver, ja té una nota i, a més, té un comentari privat. Aquest comentari privat posa, ho has fet genial, segueix així de bé. A més d'aquesta part de seguiment de la tasca, podem tornar una altra vegada a classes i aquí dalt, part superior esquerra, tenc pendents. Podríem fer establir un filtre si formessin part de més d'un Classroom a la vegada i veure l'estadística de tot allò que tenim pendent, tenim fet, tenim lliurat i d'altres criteris a tenir en compte. Moltes gràcies i espero que us hagin estat útils.